Bon dia. ¡Hombre! ¡Hombre! ¡Doctor Baiman! Encantado de poder estar aquí otra vez. No había vuelto, o sea, en todos estos años, y me han pedido de que hable un poco. Bueno, pues voy a hablar. Esta semana la nieta de mi señora fue a un centro de salud con fiebre, malestar, muy asustada. Tuvo que estar 3 horas esperando su turno, y cuando llegó su turno le dijeron que no la podían atender porque no estaba empadronada en la población que no quiero decir. Total, de que se tuvo que ir a su casa otra vez y tomarse la temperatura, hacerse las pruebas, ella sola. Esto, el doctor de los Pinos no lo hubiese hecho nunca, nunca. Estábamos, bueno, ya sabéis que he sido compañero suyo durante 40 años, estábamos siempre dedicados a nuestros pacientes. También hemos luchado mucho para que las urgencias que nosotros atendíamos pues se hiciesen desde Sant Feliu, no desde Caldas como nos presionaban mucho. Hemos tenido que solicitar la ayuda del alcalde de turno y él a altas instancias de la Generalitat, y al final hemos podido continuar atendiendo a la gente de Sant Feliu desde Sant Feliu, porque sabíamos que si es que pasaba esto a Caldas, pues Sant Feliu sería el último. Tengo también muchas anécdotas, muchas cosas. Urgencias. Un día de invierno lluvioso tuvo que ir el doctor de los Pinos ahí lejos, a la Font del Recó, me parece. Y él protestaba, pero fue. Y protestaba, y en fin, a estas horas llamarme, y esto como si fuese una apendicitis. Explora a la señorita paciente y resulta que sí que era una apendicitis. Así que tuvo que enviarla Pero claro, la única forma de saber es atendiendo al paciente, no dejándolo irse por ahí. Bueno, yo no me quiero extender mucho. En tantos años hemos tenido muchas anécdotas, pero sobre todo lo que quería pedir, especialmente a los sanitarios, es de que a los pacientes que los atiendan como seres humanos, que no los dejen sin atención. ¿Vale? Gracias. Jo ho porto escrit perquè si no m'emocionaré. Bueno, tots ja em coneixeu, soc la Mar, la filla del doctor de los Pinos, del Quique, del Julián, i us llegiré un escrit, a veure què us sembla. Bon dia a tothom, gràcies per la vostra presència. Avui per mi és un dia molt important, és un batec d'emocions estar aquí amb vosaltres, en el meu poble, amb la meva gent i amb l'enyor dels meus amics. Un espai lligat als meus records on he après a jugar i a viure junt amb la meva família.
Aquí, a Sant Feliu, on vaig néixer, on vaig viure, tots els meus records es queden aturats amb l'enyorança d'aquests indrets on les muntanyes segueixen emparant el vent. El meu pare, en Quique, el doctor de los Pinos, com tothom l'anomenava, va ser molt feliç aquí amb tots vosaltres. Ell era com un motor d'esperança que semblava que no es cansava mai, amb un somriure ample i generós. Recordo que sempre estava de guàrdia, que moltes nits el cridaven amb insistència, però ell, silenciosament, per no despertar-nos, sortia de casa o inclús feia venir el pacient i el visitava en un despatx que teníem a casa i atenia les urgències. Això ara avui en dia no es fa. Es perdia festes, compleanys, però la seva figura riallera i cordial era l'essència del seu caràcter. Ell ens ensenyava que el secret de la felicitat es trobava ajudant els altres. Mai es queixava de tantes i tantes hores passades a la consulta i ens deia sempre que un malalt és la persona que necessita un metge. No vaig dubtar mai en estudiar medicina. Vaig sentir com un desig i va néixer en mi l'entranya de l'amor que envelleix tots els actes. L'immens amor que tenia en Quique, a la meva mare, a nosaltres, als seus fills i a totes les persones de Sant Feliu, varen ser un esclat d'emocions que han arribat fins al seu destí. Tots vosaltres heu fet possible que el seu nom sigui recordat i honrat per sempre. I per això us dono les gràcies. Conseller, directius, veïns, amics, a veure, dir que és un dia important crec que ja ho sabem tots, però sí que us voldria fer una mica el record de que a Sant Feliu el primer dispensari el vam tenir vam fer el primer conveni amb la Fundació Agustí Santa Cruz l'any 86 i durant molts anys hem tingut un local que ha fet la feina que ha fet, ens ha anat bé, si no hauríem tingut un dispensari i després un centre d'atenció primària, però que realment no complia amb les expectatives que tenim tots. Com m'heu sentit dir abans, aquest local té una porta secreta, ja us explico, és una porta que permetrà que si hi hagués una nova epidèmia o alguna cosa semblant es pogués atendre la gent igualment a dintre de l'ambulatori, de manera que quedarien les consultes totalment aïllades de la resta de l'edifici, i penso que això és un repte que van tenir, que el doctor Pozo va proposar als arquitectes i ells van saber com fer-ho, i crec que tenim molta sort de tenir un local que ha pensat en les possibles incidències que puguin haver-hi. A banda d'això, el lloc per tots els santfeliuencs és un lloc molt emblemàtic, per nosaltres sempre és la Fonteta, i a més, a part de que ens han pogut conservar la Fonteta, que es podrà visitar també des de l'escala, es pot baixar, es pot veure la Fonteta i s'ha preservat, també ens uneix amb el record del doctor Pinos, que ha estat durant molts anys aquí a Sant Feliu fent de metge de capçalera, i que avui a més tenim la sort que tenim el doctor Weissman, que també ha sigut company d'ell i ha volgut venir amb nosaltres a celebrar aquest dia. Només em queda dir que en el seu moment hi ha hagut molta gent que s'han esforçat perquè aquest fos un lloc bo per Sant Feliu i funcional per tots nosaltres, i per això tenim també amb nosaltres avui l'antic alcalde, el Pere Pladevall, que està aquí. Hola, Pere. També tenim amb nosaltres l'antiga regidora de Sanitat, la Maria Antònia Gómez-Chana, que també ens acompanya, i penso que és de justícia, ja que ens donem les gràcies tots els uns als altres, també reconèixer que la feina que vau fer en el seu moment ha portat en aquesta fi. Per tant, gràcies a tots per ser-hi, per ajudar i per aconseguir-ho. Fins ara. Bon dia alcaldessa, directora, secretària, doctor del Pozo, família, doctor Weissman. Primer, avui és un dia de felicitat, estarem en un espai esperat, volgut, necessari, i que a més, com ha dit el doctor del Pozo, els professionals fan aquestes expressions de quina passada, quanta llum.
Jo també el segon element que volia destacar, i crec que és molt important, és també el nom que porta el centre. Porta el nom d'un metge de capçalera. El concepte que a més també ens ha explicat el doctor Weissman, el fet de el què vol dir fer medicina. Medicina vol dir cuidar, acompanyar, això sempre, i alguna vegada, també cures, però sobretot cuidar i acompanyar, i això és l'essència de la medicina. A vegades estem molt acostumats a veure a la televisió aquella persona que ha fet l'última recerca, la recerca frontera, que ens diu que potser això ens portarà un nou tractament, i allò és el que ens emmiralla com a la part de la medicina. La medicina, en realitat, el cor de la medicina és cuidar, acompanyar, i repeteixo, de tant en tant pots curar alguna persona. I per això em fa il·lusió que porti el nom d'una persona que ha dedicat la vida als seus pacients, la vida al poble, i també aquí agrair al doctor Weissman. I també el fet que també hi ha gent a la família que segueix aquestes mateixes passes, no? I això doncs és prou important. L'altre element també, i molt lligat amb això, és, vulguem o no, en els actes que ara estem fent, és una referència a aquests 2 anys que hem passat, i a la treva, ho deixem en treva, que ens està donant la pandèmia, treva, no sabem què ens vindrà. I aquí jo volia agrair tota la feina que heu fet, perquè heu fet precisament això. Vosaltres, atenció primària, heu fet el que vol dir medicina. Medicina en el sentit ampli, tant infermeria, medicina, el concepte de cuidar, acompanyar, escolta, i en algun cas doncs curem, però ho heu fet durant 2 anys molt d'usos, i que jo sempre us ho dic des d'atenció primària, heu i hem de repetir amb orgull tot el que s'ha fet aquests 2 anys, perquè també és cert que a vegades la població demana i a vegades diu, ostres, no és igual que l'any 19, i això m'ho diuen a molts llocs, i dic, escolti, s'equivoca. Nosaltres al gener d'aquest any fèiem, a Catalunya parlo, 200.000 visites. A l'any 19, 95, perdó. Escolti, 100.000 visites algú deuen fer de més, no? D'acord? Una altra cosa és que la població a vegades vol oblidar que hem tingut Covid, però nosaltres no hem pogut oblidar de moment fins fa poques setmanes, no? I estem dient això, una treva. I faig referència a aquesta porta secreta, jo havia visitat les obres, no la recordava la porta, però això també, que hi hagi una porta entre cometes secreta en cap, sempre li dona un aire de misteri, però també és un aire de record, perquè no l'hem d'oblidar. Ahir, i canvio ara de terç, ahir vaig estar a l'Hospital de Vall d'Hebron, i a l'Hospital de Vall d'Hebron vam utilitzar un espai de simulació, és a dir, on els professionals aprenen coses simulant, que encara han deixat tot, el vam utilitzar d'UCI, vam tirar-ho tot i el vam utilitzar d'UCI, es va canalitzar en 48 hores, i encara ahir veia com estaven tots les cànules, tota la canalització, tot això tampoc ho hem d'oblidar, i jo crec que la ciutadania no podem oblidar tot el que heu fet durant aquests 2 anys. I també, per últim, una referència a tot l'equip que ha fet possible, l'equip d'arquitectura que ha fet possible aquest espai, perquè val la pena visitar-lo. I a més, jo no hi entenc, però quan el vaig visitar ja em van dir que no era gens senzill poder preservar la fonteta, poder, en tot aquest entorn, construir aquest centre. I quan surts i veus jugar a la petanca, bé, és un element, no ho dic molt en sèrio, és un element que tampoc hem d'oblidar. L'especialitat que nosaltres exercim aquí és medicina familiar i comunitària, i això està inserit en l'entorn comunitari, en un camp de petanca, es veu una pista de bàsquet, que això també és molt agradable, i l'únic que puc dir és moltes gràcies, gràcies a l'equip que esteu portant al centre actualment, gràcies al doctor de los Pinos, gràcies al doctor Weissman per tota la seva entrega durant tota la seva vida, i que ho disfruteu, que ho disfrutem. Adéu-siau.
Tretze anys aquí. Com aquells trecs,